A través del web del COM pots descarregar el document amb informació fiscal que pot ser d'utilitat per a la declaració de l'IRPF de 2011. Fes clic al banner Renda 2011. Descarrega't la informació d'utilitat fiscal. Un cop a la plana de Renda, identifica't amb l'usuari i la contrasenya col·legials que utilitzes habitualment per als espais restringits del web. També pots accedir amb certificat digital si en disposes. Un cop registrat, accedeixes al document on es detallen els imports que, per diferents conceptes, heu satisfet a aquesta corporació durant el 2011. Pot ser d'utilitat per a la declaració de l'IRPF de l'any 2011. Si no disposes de l'usuari i la contrasenya per accedir, pots demanar-ho fent clic aquí. Introdueix el teu correu electrònic i et faran arribar les dades d'accés. Si tens qualsevol altra consulta relacionada amb el document d'utilitat fiscal, truca al 902-238-888.